Comencem la sessió de la tarda amb la conferència del professor Josep Maria Roig i Rosich, la dictadura de Primo de Rivera i el final de la Mancomunitat. Com veureu ara, per les breus notes del seu currículum, penso que és la persona més indicada per parlar d'aquest tema. Professor Josep Maria Roig i Rosich és professor emèrit de la Universitat Rovira Virgili, professor d'Història Contemporània. Ha estat director del Centre d'Història Contemporània de Catalunya 2008-2011 i director de la Revista de Catalunya. Ha centrat els seus temes d'investigació a la Catalunya del segle, a finals del segle XIX, començament del segle XX. Entre les seves publicacions destaquem l'Estatut de Catalunya a les Corts Constituents, Història de l'Orfeó Català, la dictadura de Primo de Rivera a Catalunya, un assaig de repressió cultural, Josep Irla, president de la Generalitat a l'exili, la guerra que han provocat, recull d'articles de Rovira i Virgili, Francesc Macià, de militar espanyol a independentista català, entre altres llibres. També ha participat en diferents obres col·lectives com Història, Política, Societat i Cultura dels Països Catalans, Història de la Cultura Catalana, Història de la Generalitat de Catalunya i dels seus presidents, Grans moments de la història de Catalunya, Quatre líders tarragonins de la República i de l'exili, Catalunya 1714-2014, la pervivència de la nació. Entre altres premis ha rebut el Premi Congrés de Cultura Catalana de Biografies amb l'obra La dictadura de Primo de Rivera a Catalunya, un assaig de repressió cultural, i també va rebre el Premi Antoni Rovira i Virgili per la seva obra Rovira i Virgili, republicà i lluitador. Li vam demanar que parlés justament del tema de la dictadura de Primo de Rivera i el final de la Mancomunitat, perquè per les obres que hem comentat segur que és la persona més adient per parlar d'aquest tema i d'aquest període. Moltes gràcies, Josep Maria, tens la paraula. Davant. Bona tarda. Gràcies, i gràcies en una triple dimensió, molt breu i molt ràpida. Gràcies per haver-me convidat a mi a parlar d'aquest tema aquí. Gràcies, agraït també a la Diputació perquè hagi engegat un seminari d'aquesta mena. Sempre un seminari estimula la investigació i aquest matí hem comprovat com feia falta una recerca encara més àmplia sobre Puig i Cadafalch que aquest seminari ha motivat. Per tant, l'elecció del tema penso que ha estat molt ben escollit. I gràcies també a vosaltres per la vostra assistència, que vull entendre també com un interès per la figura de Puig i Cadafalch, que crec que feia força falta que ens el replantegéssim i que el comencéssim a estudiar més a fons. Si us heu fixat en les ponències, amb els títols d'algunes ponències i també amb alguns llibres que parlen de la Mancomunitat, veureu que parlen de la Mancomunitat de Catalunya 1914-1923. D'entrada jo diria que això és inexacte, la Mancomunitat s'acaba l'any 1925, però com que els ponents d'aquest matí i moltes altres gent que en parlen són gent sàvia, no podem deduir que això sigui ni per ignorància ni per error. En canvi, sí que és cert que del 23 al 25 són dos anys de Mancomunitat que, per simplificar, i ara d'entrada, diria que és d'una Mancomunitat prostituïda, i perdoneu-me la paraula. Bé, a mi em toca parlar d'aquest període una mica negre de la Mancomunitat, que és el que pertoca a Primo de Rivera i que té altres vessants negres, com per exemple el que significa la mort o la fi política d'en Puig i Cadafalch, la fi de la Mancomunitat i una dictadura militar, una més de la nostra època. Per tant, temes més aviat d'entrades desagradables. Tinc el temps molt limitat. Aquest matí s'ha dit que es publicaran les ponències, espero que sí, perquè el que us diré ara us pot semblar una mica radical, esquerpa, feixuc, una mica simplista, i això ve condicionat pel temps. En el text escrit, que gairebé duplica o triplica les pàgines que tinc per parlar ara, diríem, hi ha moltes cites, moltes matisacions, molts elements que penso que faran molt més comprensible el tema. Bé, dites aquestes consideracions, dues més encara d'entrada, abans de ficar-nos en el tema, però ja entrant de ple en el tema. Entorn de la dissolució de la Mancomunitat, jo crec que hi ha d'haver dues necessàries matisacions, perquè gira entorn de dues afirmacions que s'han repetit insistentment, afirmacions que són certes,
però també que mereixen ser matisades, és a dir, certes o no certes del tot. Tal com acostuma a passar sovint, la veritat ni és radical ni és unilateral. Bé, una d'aquestes matisacions fa referència a l'adhesió de Puig i Cadafalch, a l'adhesió que va donar inicialment Puig i Cadafalch al pronunciament militar de Primo de Rivera. Jo crec que fins ara, ara sortosament s'està matisant i canviant, la historiografia ha estat una mica injusta en ressaltar excessivament aquest fet, repeteixo per altra banda cert, aquest fet d'en Puig i Cadafalch. És cert que va existir aquesta adhesió de Puig i Cadafalch a la militarada, és cert que hi va donar adhesió, és cert que Puig i Cadafalch no va saber descobrir a temps que Primo de Rivera no era de fiar, és cert que Puig i Cadafalch no va prendre unes mesures preventives venint de qui venien les promeses, d'on venien aquells cants de sirena, però també és cert que tot Catalunya va restar en silenci, que ningú no va protestar aquí a Catalunya sobre el cop d'estat, que no es va produir cap moviment d'indignació, que les editorials d'alguns diaris, en concret La Vanguardia, es pot mirar, de l'endemà del 13 de setembre, eren editorials laudatòries respecte al que s'havia produït. Per tant, no és cert, en tot cas, que ell fos l'únic responsable, l'única persona que s'adherís en aquell cop d'estat. Sí que és veritat que tots acceptem que com més responsabilitat, més transcendència tenen les decisions que prenem i, per tant, més transcendents són els actes. I que en aquests moments Puig i Cadafalch tenia una responsabilitat gran, era el president de la Mancomunitat, i, per tant, que la dimensió de la seva aprovació tenia unes dimensions molt més extraordinàries d'altres. Però, en tot cas, tothom va callar en aquella manera, no? Bé, la segona matisació que volia fer és que va ser l'unitarisme i l'espanyolisme de Primo de Rivera el que va imposar la desaparició de la Mancomunitat. Sí, és cert que això va ser així, però igualment és cert que l'animadversió contra la Mancomunitat entre els militars i polítics venia de lluny. Tenia uns antecedents molt clars. No era només propi de Primo de Rivera, jo diria fins i tot no era de Primo de Rivera aquesta animadversió, que inicialment no es va manifestar decantat per eliminar la Mancomunitat, sinó tot el contrari. Per tant, aquestes dues matisacions són les que em serveixen per encetar el que ara diré. Com que aquests antecedents fòbics d'anticatalanisme són anteriors cronològicament, anteriors a la posició de Puig i Cadafalch, començaré per ells, per aquests antecedents, i alhora per analitzar, també aprofitant per analitzar com es veia la institució de la Mancomunitat des de Madrid i per la majoria de militars i d'alguns polítics que vivien allà. Per referenciar l'anticatalanisme de l'exèrcit, n'hi ha prou, i no ho faré evidentment, en remuntar-nos als fets del Cucut, que són prou explícits. Podríem continuar per llegir la premsa militar, la correspondència militar, l'exèrcit espanyol, però no només d'aquells anys del Cucut, sinó de tots els anys posteriors, que és una constant, no? L'animadversió al catalanisme, ells en deien separatisme, ve des de molt lluny i fou una constant que, a més, es va agreujar amb la Mancomunitat, pel que significava la Mancomunitat, però també perquè la Mancomunitat es presentava, i anem avançant cronològicament, es presentava com una certa benefactora, avaladora, si volen, d'un estatut d'autonomia, el de l'Estatut del 18-19, que exasperava els militars. També és cert que en la Mancomunitat i en aquests anys en ocasió de l'Estatut d'Autonomia, 18-19-20, el catalanisme es va radicalitzar aquí a Catalunya i que també és cert que en aquesta radicalització del catalanisme a alguns bastants militars els podia molestar molt que fos precisament un extinent coronel, coronel de l'exèrcit, qui protagonitzés aquesta radicalització del catalanisme. Em refereixo a Francesc Macià, que, diríem, en aquests anys, 18, 19, 20, 21, havia fet uns discursos al Congrés d'un separatisme
en paraules d'ells, molt radicals. Havia creat la Federació Democràtica Nacionalista primer i després, posteriorment, va crear Estat Català. Per tant, Vintermont militar que un dels seus, o que havia estat dels seus, protagonitzés aquesta línia, podia ajudar a entendre la seva exasperació. Però és que el mateix Puig i Cadafalch, i fins i tot en Cambó, els anys 18, 19, 20, amb matisacions, i depèn en quins moments, feien també declaracions i intervencions públiques que superaven el que ara en podríem dir el regionalisme moderat. És veritat que, a més, va ajudar a alarmar els militars la Conferència Nacional Catalana del 22, la que donaria lloc al naixement d'Acció Catalana. Els va exasperar encara més l'11 de setembre de 1923, amb la intervenció de la policia, amb molts ferits, amb manifestacions a tot arreu, amb crema de banderes espanyoles, o també els va exasperar amb la signatura del pacte d'aliança entre els nacionalistes gallecs, bascos i catalans la nit abans de l'11 de setembre del 23. Tot això, per tant, creava el que en podríem dir un caldo de cultiu que alimentava una cosa que venia de lluny. També hi podem afegir, i és veritat, que l'obra de la Mancomunitat era una obra, malgrat les seves limitacions, que perseguia vertebrar una consciència catalana mitjançant la difusió de l'ensenyament i la cultura, mitjançant la difusió de la llengua, mitjançant la creació d'unes infraestructures eficaces que pretenien modernitzar el país, que pretenien fer un país modern. Per tant, amb aquesta obra de la Mancomunitat, que podríem dir-ne, perdoneu l'exageració de les paraules, ja sé que són exagerades, com un primer assaig de govern propi, com una voluntat de crear això que en diríem ara, unes primeres estructures d'estat i en la voluntat manifesta, i aquesta sí certa i clara, de la creació d'una administració pròpia i de la preparació d'uns homes capaços de governar el país, tot això creava una animadversió en aquesta institució catalanista. Per tant, era lògic, era conseqüent que hi hagués, diríem, un enfrontament de cara a una institució catalanista, és a dir, separatista, tal com era vist, que potenciava un regionalisme injust, perdó, un regionalisme robust que era incompatible amb una Espanya unida i, per tant, que calia eliminar-lo. Aquesta percepció de veure's envoltat una mica d'una certa animadversió ja la va manifestar el mateix Puig i Cadafalch, i aquest matí el doctor Balcells ens ho recordava, la va manifestar el mateix Puig i Cadafalch el 28 d'agost en el discurs a la Mancomunitat, quan en ser reelegit per tercera vegada president de la Mancomunitat, deia Puig i Cadafalch textualment: «Estem fa un temps com voltats d'enemics. Com a tals, els governs ens tracten». La seva decepció, la decepció de Puig i Cadafalch, era tan extensa, 28 d'agost, uns dies abans, un mes abans, dies abans del cop d'estat, la seva decepció era tan profunda i estesa que fins i tot es va atrevir indirectament a acusar el rei quan diu Puig i Cadafalch: «Torna ara a poder referir-se als governs actuals aquella frase del cant dels segadors en temps de Felip IV. Ara el rei nostre senyor declarada ens té la guerra». Continua Puig i Cadafalch: «Les coses catalanes porten el segell de la infàmia i de la maledicció». Bé, aquest desencant, aquesta aversió a les coses catalanes, no la va saber veure Primo de Rivera, aleshores capità general de Catalunya, quan vivia aquí a Barcelona, quan estava aquí a Barcelona, i en canvi la va descobrir molt poc temps després, quan estava a Madrid, quan des de Madrid escolta a la camarilla militar, escolta alguns polítics, escolta el mateix rei i engega el que el mateix Maura qualificarà de croada anticatalana. Una croada que, com dic, venia de lluny, però que ara s'intensificava d'una manera implacable. I serà qüestió de pocs dies que Primo de Rivera deixés aquella actitud, i ara en parlarem, conciliadora inicial, aquella actitud renovadora envers Catalunya i Espanya, és aquesta actitud en la que hi va creure Puig i Cadafalch els primers dies, Primo de Rivera, dic, deixés aquesta actitud i passés a pensar i a actuar en contra del regionalisme català fins al punt de buscar la seva submissió o la seva desaparició. Deixarem de banda pel temps les diverses circumstàncies que van confluir en el pronunciament militar,
ens centrarem només a Catalunya i ens centrarem en els dos protagonistes que hem esmentat, Primo de Rivera i Puig i Cadafalch. Per tant, sentint-ho molt, no parlarem, tot i que mereixerien ser atesos també, personatges com Joaquim Milans del Bosch, Severiano Martínez Anido, Miquel Arlegui o fins i tot, no parlarem o no parlarem gaire, d'en Francesc Cambó. Inicialment, Primo de Rivera, immediatament després de fer el pronunciament militar, va declarar el Diagráfico textualment: Catalunya no tindrà que sentir nada de nostre advenimiento al poder. També va dir que procuraria crear la regió robusta i con medios propios, ahorrando oficines i personal i delegando el Estado importantes servicios que descargaran l'administració central. Això ho deia Primo de Rivera. Puig i Cadafalch, home de profundes conviccions conservadores, el preocupava en aquests moments les vagues que hi havia a Catalunya, els atemptats que des de 1919 proliferaven amb una gran virulència, i li preocupaven perquè des de la Mancomunitat ell no tenia ni poder ni possibilitats de control ni d'intervenció. Creia, en Puig i Cadafalch, que el general portaria la pau al carrer, la pau social. També és veritat que Puig i Cadafalch vivia preocupat per la continuïtat de la Mancomunitat, cosa que Primo de Rivera li havia garantit. Primo de Rivera, abans d'anar a Madrid, recordeu que des que fa el pronunciament militar fins que marxa a Madrid, hi ha 2 dies i mig que està aquí a Barcelona esperant que el rei el cridi, una persona que acaba de fer un pronunciament militar s'està tan tranquil aquí. Bé, en aquests dies en què no és cridat a Madrid encara Primo de Rivera, Primo de Rivera desconeixia la força que tindria quan arribés a Madrid i per tant procurava sumar tots els suports possibles aquí a Catalunya per tal de poder-se presentar a Madrid amb més autoritat, amb més seguretat. Per tant, Puig i Cadafalch i Primo de Rivera en aquests dies inicials es necessitaven mútuament i per això, diríem, van establir una actitud cordial, diguem-ne, entre cometes, d'entesa. Potser dels dos, qui més necessitava el suport de l'altre era Puig i Cadafalch. Tenia una feblesa més accentuada. Era el president d'una entitat subordinada, president d'un país amb una greu conflictivitat, envoltat d'un creixent radicalisme amenaçador i també envoltat d'uns militars hostils. I a més, Puig i Cadafalch havia de defensar els interessos d'una oligarquia, una oligarquia econòmica espantada que en tot cas tendia cap a decantar-se cap a posicions unionistes i espanyolitzadores. Per això Puig i Cadafalch va creure en aquelles promeses que li feia, que deia Primo de Rivera, en aquelles promeses d'establir un regionalisme sa, de fer una descentralització eficaç, de portar una pau social als carrers, i per això Puig i Cadafalch va assistir a aquell comiat multitudinari de Primo de Rivera que tant se li ha retret just quan marxava cap a Madrid. Se li ha retret aquest fet a Puig i Cadafalch i això ha servit per deixar d'ell una imatge que posava en dubte el seu catalanisme, la seva catalanitat i el seu catalanisme, una imatge, i ara no tornarem al que s'ha debatut molt aquest dematí, que juntament amb aquest comiat de Madrid i el seu suposat o cert mal caràcter ha deixat una imatge bastant malmesa per la posterioritat, per la història. En Jordi Casasses, per cert, aquí vull agrair el que em fes a mans un quasi article, ell ho qualifica així, titulat La dictadura de Primo de Rivera i la fi de la Mancomunitat de Catalunya, me'l va fer arribar i jo n'aprofito algunes idees en aquesta introducció. Jordi Casasses retrata així en Puig i Cadafalch, i crec que és molt exacte. Diu: Puig i Cadafalch era un home format en els valors del Vuitcens, un destacat professional liberal, arquitecte i historiador de l'art, amb unes profundes conviccions catòliques, sociològicament conservador i d'una formació política que descansava en la ferma seguretat del valor dirigent de les èlits. És veritat, el seu catalanisme, el catalanisme d'en Puig i Cadafalch, era un catalanisme moderat, propi d'aquestes classes conservadores, però en tot cas no era gens sospitós. És en Puig i Cadafalch qui avala d'alguna manera l'Estatut d'Autonomia de l'any 18 i és en Puig i Cadafalch qui s'enfrontarà a l'any 19 amb el bisbe de Barcelona, amb un fet que no és gaire conegut i que el resumiré només per afavorir aquesta imatge o per canviar una mica aquesta imatge.
El resum dels fets del Corpus de l'any 19 és el següent. La Lliga Espiritual de Nostra Senyora de Montserrat va regalar l'any 19 al Corpus una senyera catalana amb la creu blanca, que era el signe d'aquesta institució. Ho va regalar el capítol catedralici de la catedral i els canonges de la catedral van decidir hissar a la torre de la catedral aquesta senyera, fins dalt al capdamunt. En veure-la el bisbe de Barcelona, Enric Puig i Casanova, en veure-la des del Palau Arquebisbal, va manar despenjar-la immediatament. L'episodi va tenir un notable ressò popular, és a dir, molta gent es va moure, però també un ressò oficial, ja que la Diputació, l'Ajuntament i la Mancomunitat hi van intervenir i es van manifestar en contra. En concret, Puig i Cadafalch escriu una carta al Sol aquell dia, un article que el titulava precisament La Iglesia Unitarista Espanyola. I en aquest article deia que arriar la bandera catalana nos ofende profundamente como catalanes y como cristianos católicos. La segona decisió de Puig i Cadafalch fou la de presentar al nunci de Madrid, en Francesco Ragonesi, un recurs del Consell del Permanent de la Mancomunitat criticant el bisbe de Barcelona. Fos com fos, al cap d'uns mesos, el bisbe va ser traslladat a València d'on era originari. I és que en aquests moments, estem parlant any 19-20-21, com he dit abans, Puig i Cadafalch no s'estava de dir que aspirava a una mancomunitat amb més poder polític, a una Catalunya amb molta més llibertat. En algunes de les actuacions de Puig i Cadafalch, la seva actitud s'apropa més a la d'un cap de govern, això que hem dit de la bandera en podria ser un signe, que no pas el d'un president d'una institució que no és res més que quatre diputacions mancomunades. Un tarannà que s'observarà en molts plantejaments de Puig i Cadafalch d'aquests anys que són herència de la Catalunya pretiana de Prat de la Riba que ell continuava seguint. En aquest perfil de Puig i Cadafalch i en el seu context val la pena constatar un fet que crec que també s'oblida. Puig i Cadafalch el 13 de setembre estava sol, absolutament sol. Cambó havia dimitit a conseqüència de les mals resultats a les eleccions del juny del 23 i a més havia emprès un d'aquells oportuns viatges que Cambó sovint feia. La Lliga Regionalista estava desconcertada, havia perdut les eleccions, no sabia què fer i les forces d'ordre catalanes se n'allunyaven de la Lliga i s'agrupaven entorn d'una federació patronal o de la Unió Monàrquica Nacional i en Puig i Cadafalch estava, repeteixo, sol. Tanmateix, malgrat tot això, o potser per tot això, Puig i Cadafalch va acceptar el pronunciament militar. La seva acceptació és un fet indiscutible. De fet, ell mateix, Puig i Cadafalch, en la nota que envia a la nit del 13 de setembre, que envia el general Primo de Rivera, li diu «La lucha se establece, pues, entre un hecho extralegal y la corrupción. En el dilema optamos por el primero». És a dir, la seva opció era clara. Ara bé, al cap de quatre dies, el 18 de setembre del 23, sortia publicat el decret de repressió del separatisme, un decret que prohibia l'ús de la llengua catalana en els actes oficials, que prohibia la bandera catalana, l'exhibició de la bandera catalana en els actes oficials i altres signes de catalanitat. En qüestió, doncs, de tres o quatre dies, i després d'haver-se instal·lat a Madrid Primo de Rivera i d'haver estat reconegut pel rei, Primo de Rivera va virar de regionalista a descentralitzador i finalment a unitarista radical. Una evolució que no era de preveure quan estava tres dies abans aquí a Barcelona. Puig i Cadafalch va protestar enèrgicament d'aquest canvi d'actitud. Va enviar una carta privada al dictador i més tard, a part de la seva carta personal, tot el Consell de la Mancomunitat ho va protestar, va manifestar també la seva protesta. A la carta del president, Puig i Cadafalch, a Primo de Rivera, es dolia, deia Puig i Cadafalch, que el poble català, que era el que més adhesió havia manifestat al pronunciament, ara se'l tractés d'aquella manera tan injusta. Però la decisió de perseguir les institucions catalanes i altres institucions que provenien del règim anterior ja estava presa i s'avançava d'una manera implacable. S'avançava com cap allí on és propi d'una dictadura, és a dir, cap a la concentració de poder, en base no solament
i això crec que val la pena remarcar-ho, no solament a una Espanya unida, a l'entorn d'una Espanya unida, sinó a una determinada concepció d'Espanya i de l'Estat, una entre altres. I aquesta concepció d'Espanya o de l'Estat, que ara s'anava a crear, es volia crear, era una concepció centralista, uniformista i militarista. El mateix dia 18 de setembre cessen tots els governadors civils, el 1 d'octubre són destituïts tots els alcaldes i regidors dels ajuntaments i seran nomenats uns de nous pels governadors. I Primo de Rivera ja fa unes declaracions dient que el que ell pretén desterrar és el morboso sentimiento catalán de hostilidad a España que tan abandonado y criminalmente han venido dejando desarrollar en la escuela y en el púlpito y en la cátedra los abominables políticos del antiguo régimen. Era el clar inici d'una política repressora de tot signe de catalanitat i també de persecució de persones i de gestos referits sobretot a la llengua, a l'ensenyament i a algunes institucions. És a dir, tot allò que podia donar prestigi a la llengua, d'aquí ve el famós conflicte de la guia judicial dels advocats, no? Tot allò que podia donar prestigi a la llengua o que podia ser una llavor de futur, les escoles. Rovira Virgili ja havia escrit que Puig i Cadafalch s'havia equivocat al confiar en l'exèrcit. Acció Catalana també va criticar la seva actitud i Cambó més tard parlaria de bona fe referint-se a Puig i Cadafalch i de lleugeresa qualificant a Primo de Rivera. Però, esclar, tot això era a posteriori, tot això ho van dir molt més tard. Ara bé, també és cert, però, que Puig i Cadafalch, el president de la Mancomunitat, seguia ingenuament confiant en poder salvar almenys la Mancomunitat. Però ara el dictador ja havia rebut el suport del rei, ja havia rebut el suport dels militars, ja creia en les possibilitats d'un règim dictatorial. Al començament el mateix Primo de Rivera havia dit que el seu acte era només una lletra 90 dies, ara ja no, ara ja creia que el règim militar podia durar molt més, és a dir, en definitiva, Primo de Rivera se sentia fort i es podia distanciar de tots aquells compromisos inicials amb Barcelona. Puig i Cadafalch això ho va poder comprovar personalment el desembre del 23, quan el rei i Primo de Rivera, retornant d'Itàlia, tanquen l'exposició del moble, una exposició que el mateix Primo de Rivera havia inaugurat al setembre, tanquen, i la figura de Puig i Cadafalch en aquest tancament de l'exposició és, per ser suaus, diguem-ne, la seva persona i la seva figura és menys tinguda, molt, pel rei i per Primo de Rivera. És a dir, que si Puig i Cadafalch havia cregut o havia encetat o havia procurat una actitud pactista, possibilista o de simpatia condicionada cap al règim, ara podia constatar que allò no havia servit per res. Sense dimitir ni sense fer sonores declaracions, Puig i Cadafalch, el desembre del 23, desapareix de la vida pública i a finals del mateix mes marxarà cap a la Catalunya Nord a continuar els seus estudis sobre el romànic. Al davant de la Mancomunitat hi deixarà, repeteixo sense dimitir, el vicepresident Jaume Estapé i Pagès. Més tard, Puig i Cadafalch, passat el temps, dirà respecte a aquesta decisió i en aquests moments. Diu, jo vaig dir llavors que la meva relació amb la realesa era la gamarca a la llei, però que no era un criat de palau, sinó un ciutadà. He de confessar el meu error, no era un ciutadà, sinó un súbdit. Per deixar d'ésser temporalment un súbdit, emprenia el camí de l'estudi. No solament l'havia decebut el dictador, sinó també el rei, que ambdós havien actuat amb una lleugeresa vexatòria entre el representant català. El 13 de gener del 24, un mes després pràcticament, apareixia un real decret cessant tots els diputats provincials, tots menys els de les diputacions forals, i deixava en mans dels nous governadors civils el nomenament dels nous membres de la Diputació. Fixeu-vos, estem al 24, abans he dit amb un incís, la gent parla de Mancomunitat 1914-1923, continua la Mancomunitat, però aquesta és la que normalment no s'esmenta, perquè jo abans he parlat, diríem, d'una Mancomunitat prostituïda, etc.
Bé, per tant, el gener del 24 són nomenats nous diputats pel governador civil. A Catalunya, el 29 de gener del 24, aquests nous diputats, els de les quatre diputacions, designaven com a president de la Mancomunitat a Alfons Sala i Argemí, una persona que havia fundat aquí a Catalunya la Unió Monàrquica Nacional, una persona unitarista i anticatalanista en aquests moments. Ell mateix, Alfons Sala, va dir que entenia que la seva missió era hispanitzar la Mancomunitat. Textualment així ho va dir. També per aclamació, en aquests moments, fou nomenat president del Consell de la Mancomunitat Salvador de Samà i Torrents, el marquès de Marianao, tot i que l'home fort d'aquest moment ja era, després continuarà sent encara més, Darius Romeu, baró de Viver, vicepresident de la Mancomunitat i futur alcalde de Barcelona. La incompatibilitat entre l'actuació i les finalitats que justificaven la institució catalana i les intencions de la dictadura quedaven ara ben bé al descobert, és a dir, seguien camins divergents. L'antiga naturalitat, Mancomunitat, perdó, havia estat desnaturalitzada i aquesta desnaturalització ara s'acceleraria i s'aprofundiria d'una manera molt més gran. La llengua catalana va ser totalment bandejada de la Diputació de la Mancomunitat, les classes dels centres que depenien de la Mancomunitat només es podien fer en castellà, la bandera i altres signes catalans van desaparèixer de la Mancomunitat, l'escut que hi havia, l'escut de Catalunya que hi havia al Saló de Sessions, va ser substituït per la fotografia del rei, van ser anul·lats alguns títols d'algunes escoles de la Mancomunitat, de les escoles que depenien de la Mancomunitat, es va dissoldre el Consell de Pedagogia, es van eliminar les subvencions a molts centres que depenien de la Mancomunitat, es va controlar la direcció i les actuacions d'altres centres i institucions catalanes, es va destituir el professor, un professor belga, Georges Delsouwers, no sé si era gaire bé, que era el director del Laboratori de Psicologia Experimental, el primer i únic a l'estat espanyol. Precisament aquest fet d'aquesta institució del professor Delsouwers va comportar l'adhesió de més de 150 professors de diversos centres de la Mancomunitat i aquesta adhesió va significar el seu acomiadament, l'acomiadament d'aquests professors. Per tant, en conseqüència, el tancament de molts centres que s'havien quedat sense professorat. Per exemple, entre els professors destituïts perquè havien manifestat la seva adhesió, i comptem, ja dic, són 150, però només per dir uns noms per veure que eren de variades tendències: Pompeu Fabra, Alexandre Galí, Pau Vila, Rafael Campalans, Jordi Rubió, Carles Pissunyer. No solament la Mancomunitat, diríem, quedava ja desdibuixada, sinó que a més es guanyava uns altres nous enemics, que no és que fossin abans molts amics, era tot el sector de la intel·lectualitat. Però alhora aquesta Mancomunitat quedava desprestigiada arreu d'Europa perquè el professor Georges Delsouwers era un professor d'un gran prestigi arreu d'Europa. En resum, la presidència d'Alfons Sala, el nou president de la Mancomunitat, s'estrenava tancant centres, paralitzant projectes, desvirtuant la proposta de la Mancomunitat de modernitzar el país materialment i culturalment. Però paral·lel a aquesta tasca, a més, es va intentar desprestigiar les persones tant des del punt de vista personal i de gestió econòmica com també de dirigents polítics. Es va acomiadar personal sospitós de simpaties regionalistes i es va marginar absolutament la figura d'en Puig i Cadafalch, que ja havia retornat. Per exemple, i com exemples, només l'Ajuntament de Barcelona, no era pròpiament la Mancomunitat, però li retorna tots els seus projectes de reurbanització de la plaça de Catalunya, abans ho comentava, uns projectes realment molt importants i molt ben fets, li retorna en Puig i Cadafalch. Puig i Cadafalch és també apartat dels treballs entorn de l'exposició internacional i fins i tot més tard s'enderrocarien les quatre columnes que hi havia a Montjuïc. El futur de la Mancomunitat, per tant, cada vegada era més fosc. Ni tan sols una Mancomunitat domesticada o espanyolitzada era viable, i això ho feia saber el mateix Primo de Rivera amb una carta molt llarga a Alfons Sala. Aquesta carta del 26 de juny de 1924, enmig de circunloquis i una sintaxi recomplicada pròpia de Primo de Rivera, Primo de Rivera li deia a Alfons Sala: «Yo, que debo a usted la mayor sinceridad,
He de decir que tengo un poco de miedo a la mancomunidad, más ahora que antes, porque estando actualmente en sus manos no me puede asaltar ninguna sospecha sobre las personas, por lo cual tengo que transportar al nervio mismo del régimen estos temores. Porque aún manejado en español por quien lo es tan preclaro como usted, podría llegar un día a tener tal personalidad la mancomunidad, tal autonomía o independencia, que constituyera un pequeño Estado, y se daría el caso paradójico de que el mejor de los españoles habría incubado una máquina capaz de dañar a España. Alfonso Sala no ho va entendre. No? En aquesta mateixa carta, curiosament, Primo de Rivera es negava que la mancomunitat pogués ampliar la xarxa telefònica. Aquest matí ho hem vist, una de les grans obres de la mancomunitat, però és que en aquests moments ja s'estava en procés de creació del monopoli de la Companyia Telefònica Nacional, avalada o sota el paraigües de la ITT americana. De fet, en aquests moments, sense que ho sabés Alfons Sala, en aquests moments ja s'estava a Madrid gestant l'Estatut Provincial, un estatut que seria una fórmula legal i discreta d'eliminar la mancomunitat. Tot es feia, repeteixo, d'esquena al Alfons Sala. Quan el gener de 1925, i mireu que ha passat temps, el Alfons Sala és cridat a Madrid per comunicar-li aquesta decisió, per comunicar-li que la mancomunitat li quedava poca vida, aleshores el Alfons Sala viurà un viratge polític, diguem-ho així, viurà un viratge polític, i començarà a defensar la mancomunitat, una mancomunitat administrativa, això sí, per tot arreu. I en aquest moment Alfons Sala inicia una activitat com abans no havia tingut mai en defensa de la mancomunitat. Hi ha una quantitat de cartes i de viatges d'Alfons Sala arreu. Escriu a tothom. Per exemple, escriu a José Calvo Sotelo, que era el director general d'Administració Local i l'autor d'aquell estatut provincial que venia a eliminar la mancomunitat. Escriu el general Milans del Bosch, governador civil de Barcelona. Escriu el general Martínez Anido, el capità general de Catalunya Emilio Barrera. Escriu el comte de Fíols, etc. Tots ells, amb les respostes, si voleu d'una manera caricaturesca, li agraïen tota l'obra que estava fent Alfons Sala i li deien, d'una manera subtil però clara, que si no estava d'acord amb l'obra que s'anava a fer, amb la liquidació que s'anava a fer, dimitís, però que en tot cas esperés presentar la seva dimissió fins a l'aprovació de l'Estatut Provincial. D'aquesta correspondència jo en destacaria només un parell de coses. Una, la ingenuïtat potser d'Alfons Sala, que escrivint aquests personatges que he dit s'atreveix a manifestar el seu desacord amb Primo de Rivera, i d'altra, una certa concepció de la situació a Catalunya que fins i tot pot tenir ramificacions actuals. Per exemple, només un petit fragment. A la carta d'Alfons Sala a Severiano Martínez Anido li diu: «Así como es terrible y perturbador empeñarse en crear un regimiento regional donde no existe, debe respetarse esto allí donde es una realidad y sería insensato destruirlo. Este es el caso de Cataluña. Y por esto yo, que me precio de conocer los problemas de mi país, no puedo estar conforme con las ideas expresadas por el presidente respecto al nuevo estatuto». És a dir, ja denunciava un futur café para todos. I en aquesta mateixa carta, Alfons Sala li diu: «Yo no debo, no puedo, ni quiero ser el liquidador o enterrador de la mancomunidad catalana». El que no se n'adonava Alfons Sala és que ja havia deixat de ser útil, que era ignorat per tothom i que estava absolutament sol. Per tant, tal com estava previst, el 20 de març de 1925 és aprovat el nou Estatut Provincial que comporta l'eliminació de la mancomunitat. Era una decisió presa certament per Primo de Rivera, però també, i cal dir-ho, per això que he dit abans que a vegades només es pensa en Primo de Rivera, també era una decisió presa amb l'acord del general Barrera, del general Losada i de Darius Romeu, baró de Viver. Era una peça més en l'intent de consolidar aquell nou règim, aquella dictadura, i en aquest nou règim qualsevol presència, qualsevol reconeixement d'una personalitat regionalista esdevenia perillosa o contrària als interessos del nou directori. Es farà aquella política d'enfortir la província enfront de la regió.
A la Mancomunitat se l'havia intentat buidar de sentits, s'havia intentat desprestigiar-la, però tot i així continuava sent una cosa incompatible amb aquesta nova dictadura que era incapaç d'acceptar un regionalisme tebi, un regionalisme domesticat, un regionalisme espanyolitzat. Però en la desaparició de la Mancomunitat, Catalunya perdia una petita engruna de poder, una relativa capacitat de prendre decisions, potser en l'àmbit administratiu i una mica més, una possibilitat de planificar el país amb dirigents propis i elegits democràticament. La continuïtat de l'obra feta per la Mancomunitat que hem vist aquest matí i de noves realitzacions quedava absolutament col·lapsada, ja que amb el tancament de la Mancomunitat i indirectament, diríem, anàvem perdent raó de ser i fins i tot possibilitats econòmiques, moltes institucions que depenien de les subvencions o dels ajuts de Madrid. Potser la indignació generalitzada que va provocar aquesta política contra la Mancomunitat, però en general la política global repressiva del directori, pot ajudar a entendre una mica fets com l'atemptat de Garraf del 1925 o el complot de Prats de Montlló de 1926. Potser. Sigui com sigui, Alfons Sala se n'adonarà tard, però se n'adonarà que ja no era útil i dimitirà abans de ser destituït el 22 d'abril de 1925. Era un fracàs personal d'una persona que havia intentat servir a dos pobles, l'espanyol i el català, i que havia intentat servir a dos règims. El 26, com a compensació, se li otorgaria el títol nobiliari de comte d'Egara. Per tal de procedir al traspàs de la Mancomunitat a les diputacions, es va crear una comissió liquidadora presidida per en Josep Maria Milà i Camps, el que seria el futur comte de Montseny, el mateix que després seria el president de la nova Diputació de Barcelona. El primer que va fer Milà i Camps va ser emprendre una gran campanya de desprestigi de persones i de l'obra duta a terme. Només citaré una frase de Milà i Camps per entendre en quin tarannà va agafar el seu càrrec. Davant de l'Assemblea de Diputacions del 20 de gener de 1926, Milà i Camps deia: «La satisfacció més gran que he experimentat en la meva vida ha estat veure com la Mancomunitat se'n venia a terra, essent constituïda per nosaltres. És, doncs, aquesta l'única compensació grata que he experimentat». L'esmentada comissió liquidadora, a l'any 26, va publicar tot un volum, tot un llibre titulat «Liquidación de la Mancomunitat de Catalunya». L'obra té pràcticament 300 pàgines i és una anàlisi molt esmicolat, sobretot en termes econòmics de l'obra de la Mancomunitat, en termes econòmics i també valoratiu. Diu Puig i Cadafalch a les seves memòries que l'obra, una vegada feta, fins i tot no va agradar als mateixos que l'havien fet i van procurar no distribuir-la, i ell, Puig i Cadafalch, va ser qui es va encarregar de portar-la a les biblioteques i a altres llocs. El propòsit d'aquest llibre era, evidentment, criticar i desqualificar l'obra anterior. Els judicis de valor, els prejudicis, els qualificatius denigratoris li treuen tota credibilitat. Però algunes xifres, la majoria de les xifres, jo diria que poden ser fiables, que són versemblants. De fet, són les úniques amb validesa oficial que tenim. A l'any 30, Puig i Cadafalch escriu una sèrie d'articles aportant unes altres xifres, que ara també en parlarem, però que en tot cas són les que tenim. Perquè se n'adonin una mica del to en què estava escrit aquest llibre, de la liquidació de la Mancomunitat, llegiré unes frases al començament. Diu: «La vida pròdiga i desbarajustada de la dissuelta Mancomunitat», i llavors en negret el mateix llibre diu: «a la que no pudo poner remedio, justo es confesarlo, la honrada y patriótica actuación de los que en los últimos meses vinieron a dirigirla, por falta de tiempo sin duda, pero también por ser sus males en gran parte irremediables», fins aquí en negreta, «dio lugar a que las enormes deudas contraídas quedaran crudamente al descubierto tan pronto como se paralizó el artificio de aquella máquina». Això és la introducció del llibre. En contrast, Puig i Cadafalch es queixa precisament en aquests moments que ell no es pot defensar perquè la censura no li deixa publicar res en els diaris. És a dir, hi ha una veritat única. Donar xifres és molt pesat i, a més, és tard. No ho faré, només en donaré alguna petita per veure una mica cap on anaven els trets. Em fixaré sobretot en dos aspectes: el deute de la Mancomunitat en el moment de la liquidació i en el volum global de les despeses de la Mancomunitat.
Quan arriba el moment de tancar la Mancomunitat, per liquidar el dèficit es va emetre 120.000 obligacions a càrrec de les quatre diputacions conjuntament. Aquestes obligacions sortien a un interès del 6%, les antigues de la Mancomunitat es pagaven el 4,5% d'interès. I llavors, allò per estimular el canvi, es donaven 4 de velles a canvi de 3 de noves, i amb un interès molt superior, les velles a 4,5%, les noves al 6%. Aquest nou emprèstit permetia amortitzar les que estaven en circulació, el deute públic que tenia la Mancomunitat en circulació, més uns 11 milions que es deia tenia la Mancomunitat en pagaments pendents. En canvi, segons les xifres d'en Puig i Cadafalch, el deute era de poc més de 5 milions una vegada normalitzats els cobraments i l'administració en general. Un dèficit, suposat que fos aquest de 5 milions, gens exorbitant, tenint en compte que les escoles, la beneficència, les carreteres, etc., això no produeixen un actiu visible. De manera més global, però, i anem a les xifres oficials, a les que van ser aprovades per decret del 28 de gener del 26, s'establia per tot Catalunya un deute de 52 milions, deixem-ho així, és igual, 52 milions, no, perdó, un actiu de 52 milions i un passiu de 54 milions, arrodoneixo xifres. La diferència, per tant, en negatiu, era d'un milió i mig. No era una xifra absolutament escandalitzable, era una xifra absolutament assumible per tot Catalunya, un milió i mig. Però és que, a més, mirant en detall les xifres, que ara no ho farem, es veu que totes les províncies presenten un saldo positiu, excepte Barcelona, que és l'única que presenta un saldo negatiu. Podríem mirar altres dades, com per exemple el coeficient aplicable a cada província a l'hora de distribuir el deute, o per exemple els ingressos per la xarxa telefònica, seria un tema interessant en economia, el repartiment dels actius i passius de la Caixa de Crèdit Comunal, etc. No ens hi posarem, però en tot cas tots ens deixen arribar a la mateixa conclusió. La superior aportació de Barcelona a una obra que va afavorir sobretot a les altres tres províncies. Són xifres, repeteixo, que no sonen a disbauxa. En canvi, sí que poden sonar una mica a disbauxa, i només per comparació, les que dona Puig i Cadafalch a l'any 30, quan aleshores sí que pot publicar i escriure, i n'agafaré només dos exemples. Puig i Cadafalch diu: les despeses de representació de la Diputació en època dictatorial eren de 30.000 pessetes anuals, enfront de les 12.000 pessetes anuals de l'etapa anterior a la dictadura. És a dir, fins al 23, anualment, les despeses de representació de la Mancomunitat eren de 12.000, a l'any 24 ja pugen a 30.000. O, per exemple, el pressupost que va passar de 35 milions per tot Catalunya, inicialment, a 50 milions només per la província de Barcelona a finals de l'època dictatorial. Bé, no insistiré en xifres, val la pena mirar-les. Hi ha aquest llibre que us deia, Liquidació de la Mancomunitat, que es pot mirar, hi ha aquests mateixos articles de Puig i Cadafalch, hi ha altres obres com l'obra realitzada de la Mancomunitat que es pot consultar. No insistiré en xifres per insistir que, sobretot, probablement l'important va ser la desvertebració cultural i estructural que va patir Catalunya amb la desaparició de la Mancomunitat, en aquella pèrdua de pes polític i també en la sensació real, per altra banda, de passar de ser governada per homes del país, coneixedors de les necessitats del país, a ser-ho per persones forasteres i gens amicals a les necessitats de Catalunya. Que l'obra de la Mancomunitat va significar la consolidació, malgrat tot, d'unes aspiracions catalanes, una consolidació definitiva, vull dir que a l'any 31 ja ningú se li acut reclamar la Mancomunitat, a l'any 31 ja es reclamarà un major grau de sobirania, per tant allò havia estat una fase consolidada però superada, sinó que a més, des de fora la Mancomunitat va ser ben valorada fins i tot dels que podien ser els seus enemics. Per exemple, i acabo, un text de Calvo Sotelo de l'any 31, per tant, diu, escriurà el Calvo Sotelo: no me siento capacitado para calificar la obra política realizada por dicha mancomunidad. La administrativa no fue tan irregular como se dijo.
la cultural fue francamente estimuladora, el mateix Calvo Sotelo. O Melchor Fernández Almagro, per acabar, comparant la Mancomunitat amb l'Estat i la Mancomunitat amb les diputacions de l'Estat, Melchor Fernández Almagro dirà, entre moltes altres coses, diu, por influjo de Prat, la Mancomunitat se propuso un cuadro de fines educacionales ni presentidos siquiera por los ministros de instrucción pública del Estado. Des de Catalunya se sabia que la Mancomunitat no va desaparèixer ni per incompetència política, ni per ineptitud dels que la regien, ni per desgavell intern o per voluntat dels catalans. Tampoc perquè fos anacrònica, inoperant o corrupta. A Catalunya estaria molt clar que la Mancomunitat havia estat eliminada per una decisió política presa per una dictadura militar incompatible amb qualsevol reconeixement de qualsevol aspecte de la realitat catalana. Bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, professor Josep Maria Roig i Rossich, per la seva capacitat de síntesi i amb tantes dades que ens heu pogut donar en tan poc temps. És una música aquesta que hem sentit ara, la del 1923-25, que ja l'havíem escoltat, oi, el 1714-1716, que la tornaríem a escoltar el 39, malauradament, és a dir, la del rebuig a un intent de construir un estat plurinacional en què diferents llengües, diferents cultures, diferents identitats nacionals poguessin conviure dins un mateix estat. El 1914 va ser això, oi? El 31 va tornar a ser, el 77 ho va tornar a ser, i per tant la música que es va repetint. Molt breument, alguna intervenció, ho dic perquè anem un quart d'hora tard, alguna intervenció, breument, alguna més? No goseu, oi? De la manera que ho dic, oi? Els han deixat convençuts. Breument, d'acord. Senyor Balcells? N'hi ha alguna més? Vinga. Hi ha una frase en aquest llibre que ens ha citat també el ponent, que és La liquidació de la Mancomunitat, que els mateixos primoliberistes que representen la Diputació de Barcelona es queixen del tracte, diríem, que la Diputació de Barcelona és tractada d'aquesta manera. I llavors la comissió de Milà i Camps diu, reconeixem que aquest tracte no és just, diu, però allò que la Diputació de Barcelona fue la causante de la Mancomunitat, aquest és el càstig. Que ho pagui. Exacte. Exacte, és això mateix. Algun comentari més, alguna pregunta? Doncs moltes gràcies i comencem la taula rodona. Gràcies.